Bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes al seminari sobre compra verda i canvi climàtic, emissions de gasos d'efecte hivernacle en la contractació pública. El meu nom és Josep Maria Masip, treballo a la Direcció General de Qualitat Ambiental i Canvi Climàtic i avui faré de moderador d'aquest seminari. Abans de començar, us donaré algunes instruccions de funcionament del seminari. Primer de tot, el seminari tindrà una durada d'una hora. Intentarem que sigui ajustar-nos al temps. Per tant, els ponents em permetreu que us pugui anar avisant del temps que us queda. Us informem que aquest seminari serà gravat, en la qual cosa podreu tenir la gravació del seminari i les ponències en el Zoom. A la part de baix de tot, veureu un símbol amb la lletra Q i A, que és a través del canal en el que ens podreu fer preguntes. Podeu fer preguntes durant les xerrades dels ponents o al final hi ha el torn obert de paraules que també podreu fer la pregunta si us ha quedat algun dubte. En aquest seminari els farà la benvinguda la directora general de Qualitat Ambiental, la Mercè Rius, i Qualitat Ambiental i Canvi Climàtic, Mercè Rius, l'Anna Esteve, que és tècnica del Servei de Qualificació Ambiental de la Direcció General de Canvi Climàtic, de Qualitat Ambiental i Canvi Climàtic, us presentarà la guia recent per a la quantificació dels gasos d'efecte hivernacle. Aquesta guia ha estat aprovada molt recentment, és una novetat, hi ha un contingut molt innovador i serà una mica la base a partir d'ara de la qual podrem començar a incorporar el tema dels gasos amb efecte hivernacle en la contractació pública. A continuació, l'Iñaki Gili, responsable de mitigació de l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic, ens presentarà la calculadora. La guia que ens presentarà l'Anna està molt relacionada, ens diu com podem incloure en els contractes tota la quantificació dels gasos d'efecte hivernacle, però la manera de calcular de quines dades hem d'imposar en els contractes, com calcular-ho, això ho haurem de fer a través d'algunes eines i us proposem avui l'eina de la calculadora que ha elaborat l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic. Finalment, l'Anna Ciutat, subdirectora general de Regulació i Supervisió de la Contractació Pública, us farà la cloenda. Dono la paraula a la Mercè Rius, que us farà la benvinguda. Endavant, Mercè. Bé, bon dia a tothom i benvinguts en aquest seminari web. En primer lloc, vull agrair especialment a la Direcció General de Contractació Pública, amb la qual ja fa molt de temps que estem treballant tots aquests aspectes relacionats amb l'ambientalització de la compra pública, tant el seu suport a l'hora de coorganitzar aquest seminari, però també tota la tasca i tota la facilitat que han posat al llarg de tots aquests anys. Evidentment, la contractació pública és una eina clau per la consecució de polítiques públiques de caràcter ambiental, tant pel volum de compra que significa com també perquè pot impulsar el mercat amb determinades vies. I, evidentment, el que presentem avui pot servir no només per la Generalitat, no només per altres administracions públiques que ho poden agafar de model, però també pot servir per ambientalitzar o servir com a exemple per l'ambientalització de la compra que poden fer les empreses privades. Evidentment, a ningú se li escapa que el canvi climàtic és un dels reptes més importants que afrontem en aquests moments. De fet, nosaltres últimament, més que parlar de canvi climàtic, parlem d'emergència climàtica perquè és important que comencem a fer accions i, de fet, tenim una dècada clau que és del 2020 al 2030 per incrementar les actuacions que ja s'han vingut duent a terme. I en aquest sentit, l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic és l'òrgan encarregat d'aplicar o de proposar aquestes polítiques. En aquest sentit, ja fa temps que conjuntament amb la Direcció General de Contractació
s'han anat ambientalitzant les compres. Potser un dels primers exemples va ser l'acord marc de subministraments d'energia de la Comissió General de Subministraments, que exigeix que l'energia que es compra sigui verda. Però després també un altre aspecte important va ser les ambientalitzacions dels plecs de subministrament de vehicles. De fet, l'any 2013 ja es va publicar una guia per l'ambientalització o per la compra verda de vehicles, que va ser actualitzada el 2015 i el 2017. Aquesta és una guia de suport als òrgans de contractació amb una sèrie de recomanacions per ambientalitzar aquests contractes i on es fixen uns límits d'emissió dels vehicles que s'han de fixar com a prescripcions tècniques i també com a criteris d'adjudicació. Aquests acords marcs i també les compres centralitzades de la Comissió General de Subministrament, així com moltes compres descentralitzades de departaments i d'altres ens de la Generalitat, fa anys ja estableixen aquests límits d'emissions. L'any 2017 es va aprovar un acord de govern per l'adquisició de vehicles de baixes emissions i altres aspectes també de millora ambiental de les flotes de vehicles i en aquest sentit es prioritzen en primer lloc els vehicles elèctrics, en segon terme els híbrids o de gas, els bifuels també de gasolina, i si no és possible s'ha de justificar bé per què no es pot adoptar aquesta opció. Evidentment, aquest acord de govern ha millorat el comportament ambiental de la flota de vehicles de la Generalitat. També ha promogut que en els contractes de subministrament i de serveis que requereixen tant l'ús de vehicles de transport o de mercaderies s'incloguin també criteris d'adjudicació referents a les emissions d'aquestes flotes i en aquest sentit podem posar com a exemple l'acord marc de serveis postals i missatgeria, els serveis de vigilància i seguretat i també el de serveis de neteja. Ara, amb la publicació de la guia per la quantificació de gasos d'efecte hivernacle en els contractes públics que presentem avui, s'ha fet un pas endavant, ja que es proposa també considerar com a criteri d'adjudicació o com a condició especial d'execució les emissions quantificades vinculades al que és l'execució del contracte. Aquesta guia s'ha elaborat per part de la Direcció General de Qualitat Ambiental i Canvi Climàtic i la Direcció General de Contractació Pública. Com s'ha comentat, va ser aprovada recentment per la Comissió de Seguiment de l'Ambientalització de la Contractació Pública i va ser informada favorablement pel ple de la Junta Consultiva de Contractació Administrativa el passat mes d'octubre i avui el que fèiem era, o que volíem fer era presentar-la perquè creiem que no ha de servir només per la Generalitat, sinó que ha de servir d'exemple i s'ha de difondre també per altres administracions. I amb la publicació d'aquesta guia el que fem és donar compliment també a la Llei de Canvi Climàtic, als compromisos que vam assolir també a la primera Cimera Catalana d'Acció Climàtica i a la Llei de Contractes del Sector Públic que contempla la incorporació d'aspectes ambientals com la reducció de les emissions de CO2 en el paper estratègic que té la contractació pública. I amb aquesta guia el que s'avança és en la incorporació d'aquest factor d'emissions de CO2 en el càlcul del cost del cicle de vida del contracte que també es contempla en les dues lleis. Per fer això, la guia pren de referència a la calculadora de gasos d'efecte hivernacle i la guia pràctica pel càlcul d'emissions de gasos d'efecte hivernacle de l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic, que són les que són més representatives de la realitat catalana actual, és a dir, són les que estan més adaptades a la nostra realitat. I, per tant, per nosaltres és fonamental donar a conèixer la guia entre els responsables i el personal tècnic que intervé en aquest procediment, tant de la Generalitat, repeteixo, com d'altres administracions. I en aquest sentit, avui estem oberts a vosaltres per respondre als dubtes que puguin suscitar, però si no, més endavant, evidentment, estem a la vostra disposició per donar-vos tot el suport possible. Avui, per mi, tanquem un cicle que crec que és important, tot i que, evidentment, és una feina que mai s'acaba i que haurem d'anar actualitzant
mica en mica incorporant nous coneixements, però que ahir vam fer una jornada i avui una altra. D'una banda, ahir el que vam fer va ser presentar les guies per incorporar també tots aquests aspectes de canvi climàtic, de reducció d'emissions, d'adaptació al canvi climàtic, amb tot el que és les eines d'avaluació ambiental, de projectes, de plans, d'activitats. I avui tanquem també o presentem aquesta guia on incorporem aquests aspectes amb la compra pública. Per tant, són dos aspectes molt importants que tenen molta incidència i que també jo crec que, a part d'estendre's a la resta d'administracions, també han d'ajudar a les empreses privades que igual també puguin utilitzar aquestes eines per calcular el seu impacte i la seva petjada de carboni. Per la meva part, res més. Desitjar que aquest seminari, que serà molt pràctic, us ajudi a aplicar aquesta eina, que sigui útil i que tot això ens ajudi a lluitar contra el canvi climàtic. Moltes gràcies i que tingueu un bon seminari. Hola, bon dia. Jo, com ha dit la Mercè, us presentaré la guia per la quantificació de les emissions de gasos amb efecte hivernacle en els contractes públics. Vaig a compartir la presentació. Molt bé. Aquesta guia, com ha dit la Mercè, l'hem elaborat conjuntament amb l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic, la Direcció General de Contractació Pública i també el Servei de Qualificació Ambiental, i ha estat aprovada a la Comissió de Seguiment de l'Ambientalització de la Contractació Administrativa. Per nosaltres és molt important que des del Departament de Territori i Sostenibilitat que les guies d'ambientalització les fem conjuntament amb la Direcció General de Contractació Pública i també que passin que siguin aprovades amb aquesta comissió, perquè en aquesta comissió, a més d'estar representat diferents departaments i ens del sector públic, també la Junta Consultiva de Contractació Administrativa, però també el sector social. Hi participen també els sindicats, organitzacions empresarials. Llavors fa que totes aquestes guies que puguem publicar i que després difonguem i que siguin de referència, hagin passat tots aquests filtres. El filtre més tècnic o científic o més ambiental que podem aportar els tècnics de la Direcció General de Qualitat Ambiental i Canvi Climàtic, però també aquesta revisió jurídica exhaustiva des del Departament de la Vicepresidència d'Economia i Hisenda. I també després les actuacions que fem, la promoció, la difusió conjunta, també fa que puguem arribar a molts més de vosaltres, que la majoria imagino que sou òrgans de contractació d'administracions catalanes, tant de la Generalitat com també d'ens locals. Fa que aquestes guies tinguin molt més valor. Com ja ha comentat la Mercè, aquesta guia dona compliment a diferents compromisos polítics i polítiques públiques de la Generalitat. Tenim els objectius de desenvolupament sostenible, que la guia dona resposta a dos molt concrets, com és el 12 de consum i producció responsable i la fita 12.100, que és específica de contractació pública, de la inclusió de criteris ambientals en la contractació pública, amb acords amb les polítiques ambientals que estiguin desenvolupant els governs. I després el 13, que és acció climàtica. També els compromisos de la Cimera Catalana d'Acció Climàtica, com també comenta la Mercè. I després també segueixen diferents requeriments legals. En aquests moments ens trobem que, per exemple, la llei de contractes del sector públic, com tots vosaltres sabeu, ja en el preàmbul diu això, que la contractació pública ha de ser estratègica, ha de promoure polítiques ambientals, socials, fomentar la innovació, l'accés de les pimes. Això, d'alguna manera, ja que des del mateix preàmbul estigui especificant, ja dona molta força a que, entenc jo, a que des de les diferents administracions es vulgui fer aquesta contractació tenint en compte aquestes polítiques públiques.
I llavors ja hi ha, dins de tots l'articulat de la llei, va fent referències. Es poden incloure clàusules ambientals com a prescripcions tècniques, prenent de referència les etiquetes ecològiques, com a criteris d'adjudicació, com a condicions especials d'execució. A més, tenim aquesta condició especial d'execució obligatòria, que sabem que fa una mica la murga, perquè és obligatori que tots els contractes que es facin tinguin una clàusula o ambiental o d'innovació o social. Veurem que si fem ús de la guia que avui us presentem, ja donaríem compliment a aquesta exigència legal, de que hi hagi una condició especial d'execució que sigui de caràcter ambiental. Podríem posar d'altres, però veiem que aquesta guia donaria resposta a aquest requeriment. I després hi ha una gran innovació, una gran novetat d'aquesta llei de contractes del sector públic que una mica ens ha sobrepassat a tots. Ve directament de les directives de contractació pública de la Comissió Europea, que diu que s'adjudicarà la millor relació qualitat-preu i com a qualitat ja diu que es poden incloure característiques ambientals dels productes, serveis i obres, que això ja estava contemplat a les antigues directives, però ara s'incorpora aquest concepte, el de cost de cicle de vida. Llavors, què passa? Que directament, fins al moment no es pot incorporar el cost de cicle de vida directament a la contractació pública. Per què? Per falta de metodologies. Hi ha d'haver unes metodologies que et permetin calcular el cost de cicle de vida d'aquest contracte, del que tu contractes. I actualment no estan disponibles. La pròpia Comissió Europea no les ha desenvolupat. Al final faré un petit apunt de que sí que està sortint alguna metodologia, com pot ser també la que avança cap a aquesta direcció, tot i que no és l'objectiu final, però va molt bé que estigui incorporat a les directives i a la llei de contractes del sector públic perquè també ens fa avançar cap aquí. I com deia la Mercè, justament aquesta guia fa un primer pas amb el que és el cost de cicle de vida, tenint en compte un aspecte ambiental, no tots, perquè metodològicament encara no hem arribat aquí, però sí un de molt important, com són les emissions de gasos amb efecte d'hivernacle. Llavors, és aquest primer pas i jo crec, pensem que en els propers anys s'anirà fent passes per a tenir un cost de cicle de vida que vagi incorporant més aspectes i que sigui més global. Llavors, aquest enfocament de cost de cicle de vida a la contractació pública també està previst en la llei de canvi climàtic. De fet, la llei de canvi climàtic fa molt esment, de fet, presenta articles específics per promoure que el canvi climàtic, la lluita contra el canvi climàtic estigui en compte en la contractació pública. Hi ha un article més general, que és l'article 35, que diu que sempre en els casos adequats es farà compra pública verda, i després hi ha l'article 29 que diu que quan s'incorpori el cost de cicle de vida en la contractació pública es tindrà en compte la quantificació de la minimització de l'ús de recursos i la quantificació de les emissions de gasos amb efecte hivernacle. Llavors, amb aquesta guia hem pogut anar donant compliment a totes aquestes normatives que ens porten cap a aquesta direcció amb l'ús de les eines que actualment tenim. Com veieu, amb les dues normatives que aquí us referencio, ja diu que cal metodologies de càlcul ben definides i a l'abast de les empreses licitadores, òbviament. Els objectius d'aquesta guia són fomentar, a través de la contractació pública, que les empreses quantifiquin
i redueixin també les emissions de gasos amb efecte d'hivernacle. Però és bàsic ja que estiguin quantificades, no? Les emissions associades, en aquest cas parlarem d'un contracte específic, però el que indirectament també es vol és que les empreses tendeixin a quantificar les emissions que té la seva activitat, no? I d'alguna manera aquesta guia també ho fomenta. I després dotar els compradors públics, els òrgans de contractació, d'una eina que faciliti la incorporació d'aquesta quantificació d'emissions de gasos amb efecte hivernacle en el procés de contractació. Pot ser associades a l'execució de tot el contracte, però, com veurem després amb els exemples, moltes vegades el que podrem posar al plec, el que serà adient de posar i més factible de posar al plec, és la quantificació d'unes tasques específiques associades a l'execució del contracte. No totes, sinó unes molt acotades. Sempre cal que estigui molt ben definit als plecs i que concretem a què fa referència la quantificació que demanem. A quines activitats concretes de l'execució del contracte. La guia recomana, i de fet està basada i explica, l'ús de les eines elaborades per l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic, com són la calculadora d'emissions de gasos amb efecte hivernacle i la guia per al càlcul d'emissions de gasos amb efecte d'hivernacle. Per què referenciem aquestes a la guia? Està clar que nosaltres, quan exigim en un contracte la quantificació i limitem les emissions, podem basar-nos en qualsevol sistema de quantificació que hi hagi. Però hi ha unes premisses molt importants que són que sigui d'accés i ús públic. Llavors, aquestes eines de l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic ho són. Qualsevol empresa licitadora hi pot accedir gratuïtament i les pot utilitzar, i pot fer els seus càlculs basant-se en elles. I després, per què la recomanem? Doncs perquè aquesta calculadora incorpora els valors més representatius i ajustats a la realitat d'aquí a Catalunya pels diferents aspectes ambientals, energia i transport, residus i aigua. Llavors, pensem que és la que reflecteix les dades de quantificació seran les més ajustades a la realitat d'aquí. Aquí el que us he posat, aquí veiem la guia, aquest és el format de la guia, i llavors aquí el que us he posat és l'estructura. Llavors, pel que fa a la primera part, són els aspectes normatius. Jo aquí us els he posat molt sintèticament, però aquí els podeu trobar desenvolupats, perquè d'alguna manera, si com a tècnic de l'òrgan de contractació voleu impulsar-ho, és una mica l'argumentari de per què hem d'anar cap aquí i us pot ajudar també a justificar la incorporació de la inclusió d'aquest tipus de clàusules. I després hi ha el segon apartat, és sobre el càlcul d'emissions, s'explica la calculadora d'emissions de gasos amb efecte d'hivernacle de l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic, però també hi ha un apartat on s'explica el programa d'acords voluntaris d'emissions de gasos amb efecte hivernacle. Aquest m'hi estendré un momentet. Per què ho posem aquí? Us explico. El programa d'acords voluntaris per a la reducció d'emissions de gasos amb efecte d'hivernacle és un programa de la Generalitat de Catalunya que impulsa l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic, després l'Iñaki potser també hi farà esment, però és un programa voluntari, les empreses s'hi adhereixen voluntàriament i llavors es comprometen a fer un inventari de les emissions que té la seva activitat, és a dir, a quantificar les emissions de les seves activitats i també es comprometen a reduir aquestes emissions i anualment a dur a terme una sèrie d'activitats per reduir aquestes emissions. Per què dic això? Perquè aquest programa d'acords voluntaris, tant el que és l'inventari com després per fer el càlcul de l'inventari, el que et permet, el que et fa és que tinguis d'utilitzar la calculadora d'emissions. Llavors, això és molt important perquè aquestes empreses que ja estan adscrites al programa d'acords voluntaris
doncs ja tenen la pràctica per utilitzar aquesta calculadora i, d'altra banda, ja estaran familiaritzades. I nosaltres pensem també que incorporant aquestes clàusules de quantificació de les emissions en els contractes, que ja exigirà també l'ús d'aquesta calculadora, pot fer que més empreses d'aquí Catalunya es convencin per adherir-se al programa d'acords voluntaris. Ja coneixeran l'eina, coneixeran la quantificació i llavors serà ja agafar aquest compromís. Llavors, el gruix important del que és la guia és aquesta part que ara ve, que és com utilitzar la calculadora de l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic en la contractació. I aquí el que us presentem és una sèrie d'exemples. Aquests exemples són extrapolables amb altres contractes que volguéssim incloure aquest clausulat. Clar, trobaríem infinitat de tipologies, d'objectes contractuals i, clar, no els podíem tampoc incloure tots com a exemples a la guia que avui us presentem. Però sí que hem posat alguns més representatius i que pensem que es poden anar incorporant de forma més generalitzada en els contractes en funció de la tipologia. Contractes de subministrament, contractes de serveis i contractes d'obres. Llavors, aquí us he posat ben bé els exemples que trobem a la guia i ara us en presentaré alguns. Per exemple, les emissions de transport del magatzem del proveïdor a les dependències de l'administració, les emissions associades a l'embalatge de transport en aquests contractes de subministrament. Pel que fa als contractes de servei, emissions associades al transport generades a l'execució del contracte o altres emissions associades al servei contractat, com poden ser consum energètic, consum d'aigua en les dependències. Després veurem alguns exemples. I després també la guia incorpora exemples de quantificació d'emissions de gasos amb efecte hivernacle en obres, tant dels consums de combustible de la maquinària i vehicles com consums d'aigua i electricitat en l'obra. Després hi ha una sèrie d'annexos. L'annex 1 és de conceptes i metodologies. Aquí us presentem alguns conceptes molt vinculats amb terminologia que anirà sortint i perquè els coneguem. Anàlisi de cicle de vida, què vol dir? Perquè parlem de cos de cicle de vida que està basat en una anàlisi de cicle de vida, però què és? Quines normes hi ha internacionals per fer aquestes avaluacions, aquestes anàlisis de cicle de vida? Què és una ecoetiqueta? Què és la petjada de carboni? Què és la petjada ambiental? Costos de cicle de vida, què és? Què són les compensacions d'emissions de gasos amb efecte d'hivernacle? Després hi ha un altre annex que és sobre les emissions associades al producte, emissions associades a la seva producció, emissions en la fase d'ús, i després un altre annex de l'Oficina Catalana del Canvi Climàtic, de les eines, que trobem la calculadora i la guia. Llavors, jo ara aquí ja em poso amb la part que us he dit que era la central de la guia, que són els exemples de quantificació. Aquí trobem, per exemple, el càlcul d'emissions en contractes de subministrament, perquè veieu tipus de quantificacions que es poden exigir en els nostres contractes. Per exemple, emissions de transport del magatzem del proveïdor a les dependències de l'administració. Aquest és una quantificació d'emissions de gasos amb efecte d'hivernacle, disculpeu, que es podria exigir en la majoria de contractes de subministrament. Quines dades necessitarà el licitador aportar per fer el càlcul? Quines dades seran necessàries? La tipologia de vehicles utilitzats, la distància recorreguda i el factor d'emissió. Llavors, aquestes són les dades que l'empresa licitadora haurà d'incorporar a la calculadora per poder fer el càlcul. Després l'Iñaki ja ens presentarà un exemple pràctic perquè veurem que aquestes dades s'incorporaran a la calculadora. De fet, és un full de càlcul, al full transport carretera, i haurem d'incorporar aquestes dades que aquí us poso, que l'empresa licitadora haurà de tenir un registre per anar tenint comptabilitzades. Una altra quantificació que es podria posar en un contracte de subministrament pensem que és de forma bastant habitual i generalitzada, les emissions associades a l'embalatge de transport.
quines dades serien necessàries? El volum d'embalatge en metres cúbics o pes per tipologia d'embalatge, llavors el percentatge de reutilització d'aquests embalatges i el destí dels materials no reutilitzats. El destí si va a reciclatge o si va ja que no es pot fer aquest reciclatge. Aquests dos són els que nosaltres hem proposat a la guia com a contractes de subministrament. Després, un altre exemple d'emissions en contractes de servei, trobaríem emissions associades a activitats amb ús de flota pròpia, inclòs el desplaçament del personal. Quines dades necessitaríem? Identificació dels vehicles utilitzats i llavors aquí teníem dues opcions. O com que és flota pròpia, podríem tenir el registre del consum de combustible en el servei o podríem disposar de la tipologia de vehicles i la distància recorreguda en el servei més el factor d'emissió. Doncs, altre cop, aquestes són les dades necessàries que necessitaríem per utilitzar la calculadora. Un altre exemple que posem a la guia, emissions associades al desplaçament del personal adscrit al contracte sense ús de flota pròpia, el mitjà de transport utilitzat i el nombre de desplaçaments en cada mode, la distància per desplaçament en cada mode. Per últim, emissions per consum energètic a les instal·lacions associades al servei contractat. Hauríem d'identificar els centres de treball adscrits a l'execució del contracte i podria ser que, per exemple, tots els consums energètics d'aquella dependència estessin associats al meu contracte, però també podria ser que només fos parcial, perquè no fos d'ús exclusiu l'ús d'aquelles dependències pel meu contracte. Llavors hauríem de tenir un rati d'ús imputable al nostre contracte, el contracte que estiguem licitant en aquell moment, i el consum energètic en el període de durada del contracte. Després, aquest és l'exemple de quantificació en contractes d'execució d'obres. Aquí sí que ja ho expliquem en detall a la guia, veiem que és més fàcil i pot ser més factible incorporar la quantificació de les emissions en obres quan són obres d'una determinada envergadura, d'obres grans. Per què? Per exemple, proposem emissions associades a maquinària i vehicles, consum de combustible consumit per cada maquinària i vehicle que està executant l'obra. Clar, si és una maquinària que està treballant en diferents obres perquè aquí només és una dedicació puntual, doncs sempre serà molt més difícil definir definir com s'ha de fer aquest càlcul, com han de fer el càlcul les empreses licitadores. En canvi, si és una obra d'una durada una mica destacable i que té associats una maquinària i un vehicle propi, doncs ens és més fàcil poder exigir aquesta quantificació. Emissions associades al consum d'electricitat a l'obra com a dada necessària. Emissions associades al consum d'aigua a l'obra en metres cúbics. Llavors, aquí hem vist com incorporar aquesta quantificació i llavors això són ja exemples de clausulat. Aquests són molt genèrics. Us vull dir que, clar, nosaltres de totes les guies que fem d'ambientalització de la contractació pública, doncs, si les coneixeu, n'hi ha algunes que són molt sectorials, no? Guia d'ambientalització de menjadors col·lectius o guia de compra de vehicles. Llavors, clar, són clàusules on ja definim molt específicament quina és la prescripció tècnica, quin és el criteri d'adjudicació, quina és la condició especial d'execució, quin document de justificació. Clar, aquesta guia és molt més transversal perquè afecten es pot utilitzar per molts objectes de contracte diferents, però sí que aquí no volíem deixar de donar alguna directriu de com incorporar aquesta quantificació, en quin punt del contracte, no? I nosaltres està incorporat en cada un dels exemples, aquí us ho he posat de forma genèrica, criteri de valoració es podria posar com a criteri de valoració automàtica o com a condició especial d'execució. Si ho posem com a criteri de valoració automàtica, doncs ja sabeu, no és obligatori,
és opcional, doni puntuació a l'empresa. Fixaríem un volum màxim d'emissions, per exemple, un volum màxim d'emissions de gasos amb efecte d'hivernacle associades al que haguem determinat, si és l'embalatge, si és el transport del subministrament, si és a les emissions associades als desplaçaments dels treballadors, el que sigui, fixant un màxim. L'oferta de l'empresa licitadora hauria d'incorporar aquest càlcul fet amb la calculadora de l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic, amb la introducció de les dades requerides que s'haurien d'especificar també a l'oferta. Abans hem vist exemples tant de dades requerides com d'exemples contractuals on es podria posar. També es podria posar com a condició especial d'execució que les emissions d'un aspecte concret de l'execució d'aquest contracte o de tot, si és un contracte que és possible definir-ho, un llindar, que no hi hagi, no superin, que l'empresa licitadora no superi aquestes emissions de gasos amb efecte d'hivernacle. O sigui, hi ha aquestes dues opcions, com a criteri d'adjudicació o com a condició especial d'execució. Aquí, a part de fixar aquest màxim, aquest límit màxim, podríem veure cas per cas altres fórmules d'incorporar-ho com a condició especial d'execució o com a criteri d'adjudicació. Aquí és un exemple fixant una puntuació màxima. El que sí que veiem que és volem insistir molt en aquest punt, és que que es posi en els plecs que és una obligació essencial, que és obligatori aquest volum màxim d'emissions que proposa o el màxim fixat en les condicions especials d'execució o el càlcul que aporta l'empresa licitadora en l'oferta que farà d'emissions màximes sigui una obligació essencial. Per què? Perquè si hi ha un incompliment pugui comportar les penalitats oportunes. I després també recomanem que s'incorpori una clàusula de seguiment, que el contractista lliuri en el cas de subministrament, per exemple, és un exemple, quan un subministrament amb l'albarà o la factura, periòdicament, el registre d'emissions de gasos amb efecte hivernacle per poder anar controlant que s'estan complint aquesta condició especial d'execució o aquest criteri d'adjudicació. Si fos un servei o una obra, es podria demanar que aquest registre d'emissions s'aportés periòdicament, mensualment, semestralment, trimestralment, en funció del contracte que estiguem parlant. Llavors, aquí el que us he posat és com podeu accedir a aquesta guia. Hi ha 3 vies, o sigui que no sigui per això, en funció també d'on vingueu, cadascun dels assistents a aquesta jornada, us pot ser més fàcil accedir-hi des d'un punt o des d'un altre, aquí hi ha els hipervincles. Una via és a través de la pàgina web de l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic, que a l'apartat de publicacions i informes hi ha un apartat amb totes les guies, i així aquí no només teniu la guia que ara us presentem, la guia de quantificació de les emissions de gasos amb efecte hivernacle als contractes públics, sinó que també teniu la calculadora i la guia d'ús d'aquesta calculadora. Després, hi ha la pàgina web de la Direcció General de Contractació Pública, que entenc que si vosaltres veniu dels òrgans de contractació, sou tècnics o responsables d'òrgans de contractació, la tindreu molt familiaritzada. Hi ha un apartat de contractació estratègica on hi ha un apartat de compra pública ambiental on podeu trobar totes les guies aprovades, no només aquestes, sinó totes les que us he dit que anem aprovant amb la Comissió de Seguiment de l'Ambientalització de la Contractació Administrativa. I per últim, tenim també la pàgina web de la Secretaria de Medi Ambient, al perfil del contractant hi ha un apartat de compra pública verda, on hi ha totes aquestes guies, però també hi ha més informació sobre com ambientalitzar la contractació pública. I bé, fins aquí la meva presentació. Aquí us he posat el meu mail, el mail també de la secció de sistemes de qualificació, per si teniu més dubtes, més consultes sobre aquest tema. Dir-vos també que aquesta guia, totes les guies d'ambientalització són molt vives,
les anem actualitzant. Aquí hi ha uns exemples, però amb noves revisions se'n poden incorporar més. Sempre anem traient edicions, com hem tret, per exemple, de la de publicacions, que hem incorporat temes de transport, de criteris ambientals de les flotes que fan el transport, o les de, saps? Anem actualitzant a mesura que hi ha novetats o que tenim més informació o que hi ha més jurisprudència, doncs també les anem actualitzant. I això us ho deia perquè també ens ajuda molt saber el vostre feedback de com aneu utilitzant aquestes guies, dels resultats que teniu, vull dir que estem a la vostra disposició també per això. I aquí és la nostra pàgina web, que us deia, amb molta informació diferent sobre compra pública verda. I ja sense més, passo la paraula ja a l'Iñaki Gili, que és el responsable de mitigació de l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic. Gràcies a tots. Molt bé, doncs bon dia a tothom. I passo a presentar la meva part, miro de compartir pantalla. Bueno, perdoneu, però em dona una miqueta de problemes. Perdoneu, però la pestanya que ha d'aparèixer per compartir, doncs justament ara no apareix. En fi, a veure, seguim provant. Mentrestant, us dic que abans ens hem connectat abans, hem fet les proves i que tot anava bé fins que arriba el moment i no funciona. A veure, ara sí. Josep Maria, es veu bé? M'ho pots confirmar, sisplau? Vinga. Va, doncs comencem. Anem una mica justos de temps. Per tant, l'Anna ja us ha fet un tast bastant general de la guia i de la relació amb les eines existents, que és la calculadora i la guia de càlcul d'emissions. Miraré, per deixar una estoneta per les preguntes, de remarcar conceptes clau i que veieu com es relacionen entre els dos instruments. A veure, el primer concepte és les emissions de gasos d'efecte hivernacle no es mesuren. Si volem saber el consum d'aigua, doncs posem un cabalímetre. Si volem saber el consum elèctric, doncs mirem el comptador. Si volem saber emissions a l'atmosfera de determinats contaminants en algunes activitats industrials, doncs es posa un anàlisi en continu, un mesurador, el que sigui. Quan parlem de gasos d'efecte hivernacle, l'aproximació no és aquesta. No mesurem. Llavors, què fem? Estimem. Com s'estimen les emissions? A partir de dos conceptes. El primer concepte és la variable d'activitat i el segon, el factor d'emissió. Què és la variable d'activitat? Una mica tot això el que l'Anna més o menys ja ha anat en els exemples que anava donant, doncs és una dada expressada en magnituds físiques. Que parlem de gas natural, doncs els litres o els metres cúbics. Que parlem d'aigua, els metres cúbics. Que parlem d'electricitat, els quilowatts. Que parlem, d'acord? Seria totes aquestes dades físiques d'aquell consum o d'aquella emissió del vector ambiental és el que nosaltres diem variable d'activitat. A partir d'aquí agafem un factor d'emissió. El factor d'emissió què és? És el rati que fem servir per convertir aquestes dades, aquests metres cúbics de gas natural, en emissions de CO2. I com ho fem? Doncs multiplicant. Perquè cada vegada que combustiona, que es crema un metre cúbic de gas natural, implica l'emissió de 2,15 quilograms de CO2. Cada vegada que es consumeix un metre cúbic d'aigua a Catalunya, tenim calculat les emissions de CO2 associades a aquest consum. Per tant, variable d'activitat és la dada física, factor d'emissió és aquesta multiplicació que fem per convertir-ho tot en CO2. Un exemple, de fet ja us ho he dit.
que consumint 2.000 metres cúbics de gas natural, quan es crema, com cada un implica l'emissió de 2,15 quilograms de CO2, doncs el resultat, quan fem aquesta multiplicació, ens arribaran a donar aquests 4.300 quilograms de CO2. La calculadora. A veure, això l'Anna també ens ho ha introduït bastant. La fem des de l'any 2009. Què vol dir això? Doncs que és una eina coneguda i establerta i tipificada i que no és una cosa nova que fem. Aportem factors d'emissió. Aquests factors d'emissió estan estandarditzats i consensuats. Aquest factor d'emissió que deia del gas natural o tots els que trobeu són equivalents als factors d'emissió que ens dona la ciència, que ens dona la Comissió Europea, que ens dona l'IPCC. No és que ho haguem decidit nosaltres, sinó que agafem tot aquest tipus de factors consensuats i estandarditzats a nivell internacional i llavors els incorporem. Alguns, bàsicament el que és residus i aigua, estan adaptats a la realitat catalana perquè el fet de consumir un metre cúbic d'aigua, aigües amunt, hi ha tot un sistema d'abastament, tota l'energia que necessitem perquè ens arribi l'aigua a l'aixeta de casa nostra, per entendre'ns, i aigües avall, tot el sistema de depuració. Això ja no és extensible a totes les realitats del món, sinó que a Catalunya tenim la nostra realitat i el factor d'emissió està adaptat a aquesta realitat. Igual seria en el cas de residus. Cosa que també ens ha dit l'Anna, que la idea final seria incorporar tot el que és el cicle de vida. Els factors d'emissió d'aquesta calculadora, de moment, donen les emissions directes. Si tornem amb el gas natural, doncs donem el factor d'emissió de la combustió d'aquell metre cúbic de gas natural. El que aquest factor no ens està donant és totes les emissions associades a que nosaltres puguem tenir aquest metre cúbic de gas natural a la nostra disposició. És a dir, des que surt del pou de Qatar, per dir-ho, fins que es transporta, es refines, tot això no ho tenim. Per què? Ens limitem de moment a les emissions directes perquè els factors d'emissió de les emissions directes són consensuats, són, entre cometes, indiscutibles. Tothom hi està d'acord, tots els organismes oficials. Quan passem a les indirectes, cal fer hipòtesi, a vegades el gas natural, jo dic que ve de Qatar, però pot venir d'Argèlia, per exemple. Llavors, les emissions associades són diferents. Ja no està tan clar. Llavors, aquí de moment ens limitem a donar aquests factors d'emissió indiscutibles i, mica en mica anar treballant amb el consens de diversos organismes internacionals per poder donar un factor d'emissió no només al directe, sinó també que incorpori fases del seu cicle de vida i que sigui més representatiu del que implica. De moment, en aquest punt, a nivell internacional, encara no s'està. La calculadora és de descàrrega lliure i gratuïta. Per lliure, què vull dir? Aneu al web de l'oficina, la descarregueu i ja està. Ni us heu d'inscriure, ni heu de res. Evidentment, no cal pagar res. Per tant, és totalment lliure. I per entendre'ns, és un Excel. Això ve associat a la guia per al càlcul de les emissions, que és el PDF, que és l'explicació i totes les referències bibliogràfiques i justificació d'aquests factors perquè hi són allà. Aquí tenim els enllaços i com a la mostra, que és una eina consensuada, pública, etc., doncs habitualment a l'any tenim de la calculadora 6.500 descàrregues i de la guia 7.000. Vinga, llavors anem amb els petits exemples que l'Anna d'alguna manera ja ens ha introduït. Quin tipus de dades, com caracteritzar aquestes variables d'activitat. Quan parlem del transport, tenim tres alternatives. La primera alternativa, que seria sempre la millor, és saber els litres de combustible que consumim amb un sistema de transport, perquè agafarem aquests litres, multiplicarem per factor d'emissió i ja està. I la dada serà com molt indiscutible. La segona alternativa és, quan no podem complir la primera, quan no sabem aquests litres que estem consumint, doncs l'empresa pot saber la despesa econòmica que té associada al consum d'aquest combustible. Se'n va al seu 627, em sembla que és el punt de la seva comptabilitat d'empresa, agafa l'import econòmic, llavors a la guia que trobarà el preu per litre de l'any anterior. Aplica l'import econòmic, el divideix per preu per litre, té els litres. Per tant, seguiria podent-ho calcular. Si això tampoc ho sabem, doncs aniria a l'alternativa 3, que són els quilòmetres realitzats i el tipus de vehicle.
Llavors, jo sé que en general mouré aquest tipus de furgonetes i sé que faran pel tipus de subministre, el que sigui, tants quilòmetres. Llavors aplicarem factors d'emissió tipus estandarditzats, però clar, el resultat final ja no serà tan específic com en el primer cas. Anem a veure l'exemple. Doncs durant la prestació de tot el servei, per exemple, estem consumint 5.800 litres de gasolina i 7.300 litres de dièsel. També tenim una sèrie de vehicles elèctrics que de moment considerem que la seva emissió és zero, entenent que estan carregant electricitat d'origen renovable. Per tant, per convenció de mètodes de càlcul, tot el que és vehicle elèctric imputaríem un factor d'emissió zero i anem a veure aquí. Això és un pantallazo de la calculadora per assegurar que després no passen coses rares. El normal seria que ara anés al web i que ho fes online. Bé, de moment funcionem així i ens assegurem. A la guia veieu quan heu de calcular les emissions del transport, us diu directament a quina pestanya us dirà aneu al transport per carretera. Llavors, aquí, si hem dit que de gasolina consumíem 5.800 litres, automàticament ompliu les cel·les que estan en blanc, automàticament omplim aquesta dada i ens apareixerà el factor d'emissió i automàticament et calcula les emissions. En el cas del dièsel, el mateix. Si anéssim baixant d'aquesta pestanya, ens aniríem trobant, això és alternativa 1, doncs alternativa 2, alternativa 3. Dir, tot aquest coneixement que tenim de la caracterització del contracte haurem d'anar incorporant aquelles dades en aquest Excel. Anem a les emissions de l'embalatge. Aquí què necessitarem saber? Doncs, per exemple, el cartró o el plàstic. El cartró el podem tenir caracteritzat o en quilograms o en metres cúbics en volum i el plàstic el mateix. El factor d'emissió que s'aplica, això són les dades de l'embalatge que estem generant, però el factor d'emissió que aplicarem serà diferent si a la instal·lació es fa recollida selectiva o no. Si el cartró va al contenidor blau, doncs el sistema de gestió de tot el paper i cartró en termes de CO2 és millor que si va al contenidor de rebuig al gris, doncs que gestiona juntament amb altres materials i que llavors en termes d'emissions de CO2 no és tan eficient. En el cas del plàstic seria el mateix. Si anem a la pestanya de residus, que ens dirà la guia on hem d'anar, doncs fiquem aquestes unitats. D'envasos lleugers, que seria el plàstic, doncs fiquem quina unitat que ho tinc a metres cúbics, doncs aquí ja ens demanarà la unitat, ho ficarem, el valor i ens ho calcularà directament. Resulta que el cartró ho tinc en quilos, doncs posarem quilos i la unitat i ens dona les dades. Al final de tota la pestanya veureu el resum i el sumatori de tot. Vinga, anem a la maquinària. Què necessitarem? Doncs el tipus de combustible i saber el consum de combustible i en quina unitat, si en metres cúbics o en quilowatts hora, que moltes vegades la factura pot venir en aquesta unitat. I el mateix, ficarem aquí. Què és gas natural, què és gas butà, ens diu si aquí podem donar tot tipus, mirem d'incorporar totes aquelles variables que l'executor del contracte, en aquest cas, pugui tenir. Potser de butà té bombones o potser té metres cúbics. Llavors, aquí hi ha un petit desplegable que et pregunta en quines unitats n'estàs parlant, en aquestes, i després incorpores ara. De l'aigua. Els metres cúbics d'aigua consumida. Per què hem agafat aquesta variable d'activitat? Perquè és la que sempre tindrà el responsable del contracte perquè té la factura. Llavors, a partir d'aquesta dada, el factor d'emissió, com us he dit abans, representa tot el cicle de l'aigua, aigües amunt i aigües avall. El mateix. Incorporarem la dada i jo crec que ja acabem amb aquest, que són les emissions pel consum d'electricitat. Necessitem els quilowatts consumits. Però aquí haurem de fer-nos, més enllà dels quilowatts, una sèrie de preguntes. Primer, si el que estem consumint és de xarxa o és una instal·lació pròpia. I si, és a dir, estem connectats a la xarxa o tenim un sistema propi d'autoconsum. Si estem connectats a la xarxa, haurem de saber si el que ens està arribant és convencional o renovable. Convencional què vol dir? Que t'arriba un quilowatt, deixeu-me parlar així, normal. Per tant, una part d'aquest quilowatt s'ha produït a partir d'energia nuclear, eòlica, hidroelèctrica, etc., però una part potser també amb CO2. Per tant, li imputarem aquesta part del mix, aquesta part de la barreja que té CO2 quan és convencional.
També pot succeir que estem comprant, quan ens ha dit la directora a l'inici, energia 100% renovable. Llavors ja aplicarem aquest factor. Aquestes preguntes, aquestes dades les hem de tenir clares perquè la calculadora ho hem d'incorporar, si és de xarxa, no és de xarxa, si és verda, si és convencional, tot això, i aplicarem al final les dades de consum i ens ho transformarà en emissions. I tenim una miqueta. Josep Maria, et passo la paraula per si hi ha alguna pregunta i moltes gràcies. D'acord, gràcies, Iñaki. Veig que no... D'acord. De moment veig que no hi ha hagut cap pregunta. És el moment que si us ha quedat algun dubte, teniu alguna consulta, doncs es podeu a través d'aquí del símbol que veieu, la Q i la A, podeu fer qüestions en anxes, podeu formular la pregunta. Jo entenc que és una jornada que tenim molt concentrada de temps. He de felicitar tant a l'Anna Esteve, que molts de vosaltres ja la coneixeu, que porta molt de temps treballant amb vosaltres, fent formació pel que fa a l'ambientalització de la contractació, i ja us comentem que estem oberts a que pugui venir consultes arran d'aquesta presentació a posteriori. Per tant, si ara no es fa una pregunta però voleu contactar amb vosaltres, teniu les dades i més endavant podem parlar. També amb l'Iñaki igualment, dic que qualsevol consulta i us ha deixat les seves dades, podeu contactar directament. Entenem que en tota aquesta informació és difícil ara fer una pregunta, però jo crec que d'aquesta jornada el que és important, la conclusió ha de ser saber que existeix aquesta guia, que existeix aquestes eines que ha presentat l'Iñaki, aquesta calculadora, perquè tenim uns reptes. L'Iñaki és una persona que porta molt temps treballant amb el tema de la lluita contra el canvi climàtic i ell és de les persones que té un repte molt important. El seu càrrec és ajudar a assolir un objectiu que tenim tots plegats, que és ser neutres en carboni a l'any 2050. Per arribar a aquest repte, tothom hem de posar el nostre granet de sorra. I el nostre granet de sorra, els que porteu temes de contractació, doncs aquí us donem una eina per començar a treballar. En aquests moments sabem que el dia a dia els contractes són recurrents, mai es té temps d'innovar, no tenim temps, però jo crec que és el moment de sortir de la nostra zona de confort i llançar-nos a intentar fer un contracte diferent, introduir ja tot aquest aprenentatge que posem a la vostra disposició. Com veig que continua sense haver-hi cap pregunta, crec que no sé si Anna o Iñaki voleu afegir alguna cosa. Jo el missatge que voldria transmetre és aquest, que estem a la disposició que entre tots podem anar millorant els contractes. I, per exemple, Anna, algun exemple concret d'un contracte que podríem ambientalitzar? No els de la Comissió Central de Subministraments, però, per exemple, quin contracte? Jo, per exemple, estic a una unitat de contractació, em pot arribar a un contracte i algun cas que creguis que es podria començar relativament senzill? Clar, a veure, potser de tots els exemples que estan a la guia ja són els més... Clar, podríem posar moltes més quantificacions per incorporar als contractes, però potser la majoria de subministraments poden incorporar les emissions associades al transport, des del magatzem a les dependències d'on es faci ús d'aquest subministrament. Això seria un exemple, o potser també tots els contractes de consultoria o d'assessoria externa o tècnics que treballen fora de les nostres dependències, que tenen uns consums energètics, d'aigua, de producció de residus en les seves instal·lacions. Potser aquests serveis també ho podrien anar incorporant com a idea, però penso que sí que és aplicable a moltes tipologies de contracte. Mira, ja que he sobrat un momentet, puc aprofitar, no, Josep Maria, penso, per explicar que no ha sobrat massa, Anna? Aprofito que m'has dit això perquè tenim la jornada, organitzem des de
la Direcció General de Contractació Pública i també nosaltres, la Direcció General de Qualitat Ambiental i Canvi Climàtic, una jornada d'intercanvi de diferents òrgans de contractació d'administracions catalanes que molts de vosaltres que assistiu avui a aquesta jornada segur que heu assistit amb altres anteriors, perquè ja han fet bastantes, no? I com sabeu, són molt pràctiques i és explicar novetats, contractes nous, novedosos, que han ambientalitzat, no? I llavors, doncs, dir-vos que és el dia 10 de desembre, que si podeu consultar la jornada a l'agenda d'activitats de la Secretaria de Medi Ambient de DTES, i una de les bones pràctiques que es presentarà justament és de presentar les guies de la Comissió Europea de cost de cicle de vida, però que és de les emissions associades a la fase d'ús d'uns determinats productes elèctrics i electrònics, impressores. Ho dic perquè, com que va molt vinculat a la jornada d'avui, doncs perquè també hi pot haver algú que estigui interessat. A més, es presentarà també una iniciativa molt interessant de l'Ajuntament de Barcelona de minimització d'envasos, d'embalatges de distribució, i també un acord marc de la Comissió Central de Subministraments de Missatgeria i Transport, que penso que també, a més, els exemples pràctics que expliquen són molt aplicables amb altres contractes. I mira, ho deixo aquí ja que he quedat aquest moment. Doncs gràcies, Anna. Mira, mentre estaves parlant, ens ha entrat una pregunta. Felicitem a l'Ester Sobirà, que ens fa una pregunta, que la llegeixo textualment. Diu, en una licitació, els diferents licitadors, per exemple, per una obra, poden fer una estimació força diferent entre ells, per exemple, les emissions pel que fa per l'ús de maquinària, especialment d'una obra gran. Ja que potser és difícil preveure. Com valorar objectivament si és real el que proposen? I en el cas de no complir o de complir-ho, es posen clàusules de penalització? Això, clar, estem en una fase molt inicial, veig que és una pregunta difícil de respondre en aquests moments, però que podem dir alguna cosa o és aviat encara, no? Potser jo crec que aquesta guia és treballar-la a poc, no? I a part d'aquí anar aprenent, no? Diríem més una versió 1.0 i anar treballant en el futur. Sí, Josep Maria, jo aquí el que diria, ja sé que no estic responent exactament a la pregunta, però aquí el que diria és que és a dir, l'òrgan de contractació, la seva preocupació per incorporar això és caracteritzar bé el contracte. Tenir aquestes dades físiques del contracte, del transport que suposa, les hores de maquinària, mirant de respondre a la pregunta, les hores de maquinària que implica aquella obra, etc. Quan ja són contractes equivalents a altres o que es tornen a presentar perquè és un plurianual de 3 anys i ara el tornem a treure a concurs, doncs, home, una mica de coneixement sí que hi ha. Però el missatge és que l'òrgan de contractació no ha de tenir por a transformar aquestes dades en CO2, perquè per això també té l'oficina i aquí nosaltres els hi podem donar un suport. El que no podrem donar suport és a la caracterització d'aquestes dades de contracte, conèixer l'experiència del que implica en aquest cas d'hores de funcionament de maquinària o de tipologies de maquinària que es poden fer servir en consums associats, etc. Si és més o menys això ho tenen clar o són capaços de definir-ho, el fet de passar a transformar-ho en tones de CO2, que entenc que per qui no està basat pot crear una mica de por, de dir, ostres, ara aquí entraré en un terreny que jo no domino i que no sé ben bé de què parlo. Aquest pas no ha de fer por perquè tenen el suport de l'oficina i el pas previ, doncs sí, clar, això ja és l'òrgan de contractació. Jo recomanaria que començar a incorporar en contractes més grans, contractes si poden ser repetitius, és a dir, que ja tenim aquesta experiència, perquè llavors serà molt més fàcil. Llavors, després això, en quin tipus de clàusula dins del contracte, com fiquem aquesta quantificació, doncs, en funció de la seguretat que tinguem d'aquestes dades, doncs aniríem a incorporar-ho en un tipus de clàusula o un altre. Moltes gràcies, Iñaki. Se'ns ha exhaurit el temps pel torn obert de preguntes.
hi ha entrat alguna pregunta més molt concreta. Estan entrant preguntes molt concretes. Des d'aquí ens comprometem a que us les agafem i us les reportarem a vosaltres. Les contestarem perquè són preguntes molt concretes que ara necessito un moment de reflexió. Ja parleu de coses amb les que contractes amb les que treballeu, que ens demaneu què creieu que es podria incloure en el contracte tan particular. Això necessita més reflexió que en aquest moment, així amb poc temps que tenim. Ens comprometem a recollir-les i les contestareu. I inclús a compartir-les entre tots els que assistents a la jornada. Si us sembla bé, perquè ja ens passem una mica del temps, donem la paraula per fer la cloenda a la subdirectora general de Regulació i Supervisió de la Contractació Pública, l'Anna Ciutat, que us farà la cloenda. Moltes gràcies per haver participat, per haver-nos escoltat i ja repeteixo que és només l'inici, és el moment de, a partir d'aquí, d'ara estem a la vostra disposició per ser valents i anar a afrontar reptes de futur. Moltes gràcies. Hola, bon dia a tothom. Soc l'Anna Ciutat, soc la subdirectora de Regulació i Supervisió de la Contractació Pública i estic aquí en nom de la directora, la senyora Mercè Corretja, de la directora general de Contractació, que em demana que la disculpi. Ella tenia previst fer la cloenda, però ha tingut una reunió d'última hora, com ens acostuma a passar últimament, i no podia deixar d'assistir, per tant, estic aquí amb el seu nom. Res, seré molt, molt breu. Donar les gràcies, evidentment, a la Direcció General de Qualitat Ambiental i al seu equip, a part que són boníssims i grans persones. Doncs sobretot per aquesta guia, per moltes de les altres guies que fan, per tot l'assessorament que fan, de manera que els compradors públics de la Generalitat i també dels ens locals, perquè també fan aquesta tasca una mica transversal, tinguin les eines necessàries per poder fer efectiva una contractació ambiental i sostenible, perquè realment fan molt bona feina. La guia de gasos d'efecte hivernacle, a més, és una eina que jo crec que la podríem dir pràcticament imprescindible i que feia molt temps que l'estàvem esperant. Doncs així es pot valorar l'impacte ambiental dels nostres contractes d'una manera relativament fàcil, amb unes eines, diguem-ne, d'ús relativament bastant comú, i per tant comencem a plantejar-nos que ja, quan parlem d'ambientalització, ja no parlem de coses, de criteris de valoració, que facin servir paper reciclat o coses com molt més, diguem-ne, etèries o criteris molt més subjectius, sinó que estem parlant de qüestions concretes, estem parlant de costos concrets, estem parlant de volums concrets d'emissions de gasos, de saber exactament què significa que ens enviïn una cosa des de la Xina o que ens les enviïn des del poble al costat, que vinguin amb moto, que vinguin amb camió, que vinguin amb tren o que vinguin amb avió. Per tant, sí que realment és una eina molt útil i comencem a necessitar aquest tipus d'eines i a fer-les servir. No he pogut evitar, evidentment, he escoltat el que comentàveu en relació a quin tipus de coses podríem aplicar, i l'Anna ja ho ha dit bastant clar, però vull dir, podem pensar en contractes, tots aquells contractes, sobretot, que impliquen subministraments i, per tant, trasllat de béns des de X llocs, és a dir, des d'on sigui, tant si estem parlant de comprar béns a la Xina com comprar-los a prop de casa. En aquests contractes crec que és molt important, perquè aquí comencem una mica a fer el que se'n diu el control de la cadena de subministraments i el càlcul del cicle de vida. Per tant, en aquests jo crec que ho hauríem de considerar imprescindible i hauríem de poder fins i tot valorar la possibilitat de, un cop, diguem-ne, una mica en l'ús i la gent ho comença a fer servir tot, de plantejar-nos fer alguna instrucció o algun model, de manera que la majoria de contractes d'aquestes característiques fos pràcticament obligatori incloure aquest càlcul. També, com comentava el Josep Maria, segons els imports, o l'Iñaki, segons els imports, ens valdrà més la pena o no, però valorar aquesta possibilitat. Cal tenir en compte que la política estratègica d'ambientalització de la contractació, i per això dic això de començar a fer una mica obligatori, no és, diguem-ne, només una voluntat política o una política pública, sinó que estem parlant d'una obligació, ens ve donada per la normativa de la Unió Europea i per donar compliment als objectius de desenvolupament sostenible, en els quals la contractació, diguem-ne, és una eina considerada bàsica per poder passar, diguem-ne, per poder arribar a aquests objectius, és a dir, s'utilitza com una eina per arribar a aquests objectius.
Per tant, doncs res més que agrair la feina. Per la nostra part, com a direcció general, doncs el que evidentment fem és col·laborar amb vosaltres i donar-vos la nostra difusió, el nostre suport i doncs animar-vos a que continueu fent aquesta tasca o la continuem fent conjuntament, vosaltres i nosaltres, per doncs, assolir aquests objectius, no? I intentar doncs, que la contractació sigui doncs això, sostenible, ambientalitzada i responsable. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència, moltíssimes gràcies a tots els ponents i doncs fins a la propera. Ens veiem. Gràcies.